Vinga, doncs estem aquí als estudis de la televisió de Piera amb l'especial Nadal, que a poc van sortint aquests reportatges i aquestes entrevistes aquí mateix als estudis de la televisió de Piera. No ens falta de res, entrevistes, actuacions de música, actuacions de màgia, i avui tenim poesia, sí, que tal com ho dic, poesia amb la poetessa de la nostra vila de Piera, de Josepa Ribera i Vallès. Josepa, què tal? Com anem? Bé. Et veig molt relaxada i molt contenta, eh? Estic sempre molt tranquil·la. Sí o què? No tinc... Estic molt amoïnada perquè no podem anar per enlloc a recitar ni saber de tot això, no? Però per altre cantó, vull dir... Bé. Em noteu que és la poesia que no pot faltar. Que no pot faltar un dia teu amb poesia. Clar, sí. Com és un dia teu? T'aixeques i ja et penses en algun poema? A vegades sí, m'aixeco amb les paraules que comencen el poema, m'assento a l'ordinador i l'escric directament directament a el que estàs veient, directament aquí. Sí, quan tens una cosa al cap, potser penses, ostres, ho fem perquè si no se me'n va. A vegades m'aixeco per això, eh? Apuntar la primera frase o el que sigui, sí. Però a vegades només m'aixeco la primera frase, però a vegades ja em quedo sentada a l'ordinador i ja segueixo fins que el tinc totalment fet. Això no vol dir que després el repassi, perquè no m'agrada repetir paraules, perquè a vegades busques lligar una mica millor... Bueno. Fas poesies de tota mena, eh? Sí, ara estic com una mica aturada, perquè es veu que això de la, que no puguis anar a recitar i que tinguem que estar a casa i tot això, em deu tenir una mica com aturada i faig trampa. Miro el Netflix. Com tots, eh? Jo crec que tots, I llavors això resta una miqueta a la meva cosa. A la teva vida normal, sí, no? A la vida d'allò. Perquè, clar, evidentment no puc mirar el Netflix i escriure poesia. Això sí que no es pot fer. Quan fem una cosa, i quan fem una altra, Això sí que no es pot fer. Sí que puc mirar una pel·lícula i cosir, fer fotos, el que sigui. Però llegir i escriure poemes... No, pot ser això. Has d'estar amb allò. Concentrada i tal. Però a mi m'ha salvat, el Netflix. Sí? A mi m'ha salvat. Jo crec que ha salvat molta gent, sí. Jo crec que molta gent perquè... si tens una mica d'inquietuds culturals o de veure coses i tal, doncs hem quedat tan tallats que... Clar. Què tindrem avui, Josepa? Què tindrem? Mira, perquè en aquest recital de poesies, doncs... Serà una coseta ràpida i breu perquè la gent sàpiguen... Se'n recordin que encara existeix la poesia, se'n recordin que no és que jo sigui la pionera ni la primera ni res, per això precisament t'he portat aquest llibre que l'ensenyarem a càmera. Ojo el llibre que ha portat, Aquest llibre que és de l'any 59, el llibre dels Jocs Florals de Piera. Els que coneixeu Piera, alguna persona... Si em permets? Sí. Que no preguis el dit. Sí. Alguna persona... jo n'he parlat amb algú, i se'n recorden, hi ha gent viva que havia sigut la dama d'honor o la princesa dels Jocs Florals o coses d'aquestes, no? Sí. I ho van fer Casa Sastre i el Foment, això, en el seu temps. Casa Sastre, Casa Sastre. Que poca gent, avui dia poca gent pot entrar i... Espero que a la llarga, ja... no tanquis, que tinc el punt. Sí. A la llarga espero que algun dia, jo l'havia vista perquè tenia un tiet que era... que se'n cuidava. I llavors, com a masover o com a cuidant, doncs hi havia entrat. Sí, sí. El que passa que tu m'has preguntat aquesta foto que has vist, si és tan esplendorós. Jo crec que no està tan esplendorós en aquests moments, però les parets i els mobiliaris, doncs hi ha bastanta cosa. Però m'ha fet gràcia de portar-vos-ho perquè veiéssiu que, doncs, des de l'any 59, no sé si abans d'això hi havia algú més. Sí. Jo crec que sí que hi havia algú més, El que passa que documentat... Aquest llibre, quan jo era joveneta, un dia vaig anar a Cal Recader i me'l van ensenyar, perquè sabien que era el tema de poesia, i me'l vaig comprar, però ja veus, està tot fet puré. Bueno, encara el tens. Jo el porto amb una fondeta. El tens un plàstic, El tens un plàstic per què? Perquè es guardi. Per cuidar-lo. També us he portat els meus, que jo el vaig treure l'any 99, cada any dic que en trauré un altre, però no ho faig. Aquest és l'últim? Aquest és el primer que vaig fer. Ah, el primer. L'any 99. Aquest és el primer que vaig fer l'any 99.
Reculls i coses n'he fetes moltes, però aquest és exclusivament meu, diguéssim. La Josepa, quan comença a fer una poesia, un poema, es decanta cap a quin sector, cap a quin cantó, o tal qual, o sigui... El que estic, surt, tal com raja. Avui estic més romàntica, més romàntica, que si hi ha drama, drama, no sé. Sí, el que surt, tal com raja, tal com raja. La idea que tinc. Després, l'any 2002 vaig fer aquest. Aquesta foto és anant cap a Can Mas, vaig posar amb l'anorac sobre el pijama i me'n vaig anar a fer la foto. Oh, que bo! Ostres, doncs és esplèndida, eh? És molt maca, sí. És de les que encara, avui dia, encara faig moltes d'aquestes. Sí, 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 sí. Ara, últimament, una poeta me l'ha demanat, li vaig regalar i em va dir que li entusiasmava. Sí, sí. Això de la primera trobada poètica, que vam fer a Piera... Que la trobem a faltar, aquesta trobada, claro, eh? Claro, perquè ja fa un any que s'hauria d'haver tornat a fer, sí, sí. Però... I això de la segona. Sí. El de la tercera el tenim, però, està, però no està. No està. Perquè tot es va aturar. Ja saps tu que Ai, que em cau el micro. Ja saps que ho vam aturar tot i encara estem així. El projecte de la trobada... De... Yes. I el farem. I el farem. Jo penso que sí que es farà, però okay. No sé... No sé, ho hem d'acabar d'enraonar, aviam què fem i tal. Josepa, Rivera i Vallès, et deixo sola en el faristol, al micro. Això. I per tots vostès, doncs, la Josepa doncs, ens farà una mica de recital, de poesia, de poemes, sí. Que ella ha preparat amb molta il·lusió per aquest especial Nadal de Televisió de Primer Piera. Primer us en llegiré un d'aquí, perquè em fa gràcia, ja que és una cosa antiga. És una mica d'aquells d'abans, no? Però bueno, l'any 59, no està malament. I l'autor diu aquí que és Guillem Colom. Ho he llegit aquí, per aquí darrere, i em sembla que era un capellà que teníem aquí, aquest poble. Ah. Però el poema es diu Hivern. Pues us deixem amb la Josepa Rivera i Vallès. Ara es traurà la mascareta, oi? Sí, em trauré la mascareta, sí, perquè ens sentirem més bé, ens veurem més bufons, tot, i guanyarem en tot. I com que tu te'n vas lluny, doncs ja està. Bé, el poema diu així. Hivern. De l'hivern que s'acosta cal que fugi com l'insecte que es migra als caus pregons. La llei del temps no hi ha qui la defugi, la mateixa és pels reis i rodamons. Què hi fa que el sol no escalfi, el cel s'emporugui i rodolin els troncs per l'horitzó, si arredors de la llentia trob refugi i ressona amb allà d'ardent cançons. Vingui l'hivern amb totes les tempestes i balanquegi mon cap com les congestes amb neu de la més aspra solitud. Per mi les hores restaran serenes, encara dins la fosca de més venes i flameja un llampec de joventut. Ja ho veieu, és un poema dels escrits d'aquella època, però bueno, té la gràcia de que parla d'una diferent manera, poder, sembla que sigui menys directe, però en realitat ho són de directes, aquests poemes. Bé, us llegiré un poema, un següent poema, de tots aquestes que hem anat fent del desconfinament. El 27 de maig vaig escriure això. Ara, no puc ser la d'abans. Altres gestos i altres criteris, normes i lleis de qui mana, passar pel rengle, fer poc soroll, esperar noves ordres, no vull ser aquí així. Desconfinats, amb enyor, esperem demà. Em vaig fer, ara, al setembre, vaig fer una en castellà. A vegades en faig algun, perquè sigui perquè la persona a la que penso a la millor és una persona que parla en castellà, sigui perquè el que hem parlat a la millor ho hem parlat en castellà, o mira, la raó que sigui. Te quiero mucho. ¿Cómo te puedo querer si no te conozco? Palabras, lindo concepto que evoca un conocimiento, un sentimiento, una cotidianidad, una acción, un abrazo, unos ojos que se quieren, aunque haya distancia. Te quiero. Te querré cuando me mires y yo te mire.
Te querré en mis recuerdos cuando piense en ti y evoque perfectos momentos. Mucho determinará mi deseo. Animará nuestros pensamientos. Motivará la alegría. Te quiero mucho cuando nuestras emociones se encuentren y mis ojos con tus ojos sonrían. Pondré mis brazos hacia ti y en el punto intermedio estaremos y la distancia ya no será el obstáculo y el olvido se perderán y se fundirán en uno, nuestros cuerpos de nuevo. Te quiero mucho, entonces sí. He portat un poema que és llarguet, però el vaig fer fa molts anys i sempre l'he trobat molt divertit de llegir. Diu: Adam i Eva només, la serp, una dona, i Eva, una altra dona, van anar-li passant la poma prohibida al pobre home Adam. Aquells anys de la prehistòria o de la història sagrada, encara no s'han posat d'acord els historiadors, ja hi havia bons i dolents, mascles i femelles, privilegiats i pobres. La serp, des d'aquell temps que la considerem dolenta, i la dona també hem estat sempre i des del principi de tot les víctimes de la repressió. I l'eina del pecat sempre a l'abast. L'home, pobre, per refer-se se li deixava anar al poble. Per davant de tot Déu, que ja és un ser mític, que nasqué, morí, ressuscità i ha pres antídots i vacunes que l'han mantingut previngut de nosaltres, l'Església l'ha posat en escalafó daurat. Queixalada la poma i pèrdua de privilegis instantània. S'acabà el viure bé i que les flors sortissin perquè sí, o perquè la regués el Totpoderós. Un gest tan innocent i ja veieu on ens va portar. La dona malaurada enganya i enganya el pobre home innocent. Potser tot això va passar entremig de dinosaures prehistòrics. Quan jo anava a l'escola, ningú sabia massa bé com es conjugaven les dues èpoques. I ha seguit pels segles dels segles. Segle XXI, arribat, també. Ara barregem lleis i creences, suposicions i veritats, dogmes i espiritisme, societat i vides, èpoques i reis, dictat i dictadors, llibertat i llibertinatge, el que ens convé i el que no sentim. L'home encara és el rei de la creació. La dona, un ésser vençut i carregat d'adjectius que d'amagat molts homes també comparteixen. La dona porta aquesta càrrega de segles? L'home té privilegis de segles? Déu és encara més totpoderós. La serp continua sent malaurada. La corrupció està servida a taula. Homes i dones, demà i avui, fets, lleis, privilegis que no moren mai. Adam i Eva se suposa que en un paradís terrenal foren feliços. Després s'hi complicà la poma, el sexe, més privilegis, lleis, manaments, l'hòstia consagrada. I ja ens passem la vida analitzant qui viu perquè viu, qui és mascle per no ser femella, qui és femella per no ser mascle. Els pobles som enrevessats avui. Tenim 40.000 històries i 40.000 tradicions. Tenim 40.000 crítiques. Adam i Eva, només dues persones, una dona i un home nus, despullats en néixer, despullats per la vida, amagats en parracs, opositats i opositors al poder o als privilegis. Les dones, esperem que tot canviï. Els homes, aprofiteu el nostre suc vaginal. Recordeu sempre que la definició del sexe us ve de dins nostre, d'abans d'aterrar el món, que molts i alguns només voleu fer vostre. Tot i totes, nosaltres, després, mal de caps, aprovaments i patim patam. Una història de 10 volums enquadernats en pell i forrats de cel·lofana. I ja que acabem de passar el 25 de novembre, m'agradaria llegir-vos en un dedicat a aquell dia. 25 de novembre. Gènere, actitud, estima, persones, respecte, a tothom. Una data, totes importants, una altra data,
cadascú la seva. Llibertat, on comença la meva, acaba la teva. O on comença la teva, acaba la meva, com vulguis. Motiu de celebració, per dir, reivindicar, reclamar, patriarcat. Un pare, per estimar i per educar. Matriarcat, una mare en qui confiar i escoltar. Els dos per les mateixes coses i a l'enrevés. L'escola, aprendre valors i coneixements. L'escola de la vida, una bona manera de conviure. Paciència, molta paciència. I tornar a insistir, recomanar i aprendre i desaprendre. Creuar les portes giratòries, sinceritat i força en les veus. Estimar cada gest, cada persona, cada valor. Lliure de ser, de fer, d'expressió, de potència, de moviment, de triar les companyes, d'equivocar-nos i tornar a equivocar-nos fins al final. Però no val desanimar-se. Cercar sempre, tirar endavant, fer-nos socis de la vida que passa, que passarà i de la que està arribant. Fins que ho celebrem tot o ja no haguem de celebrar res. No, no volem celebrar res per reivindicar-nos. A vegades faig algun poema que és en plan de riem una estona, no? Aquest es diu poema 11, perquè es podia dir qualsevol cosa i a mi li va sortir aquesta. Fenomenal, Pepeta, la cotilla et va estreta. Deixa't estar d'arbarrufades, que les tens massa mossegades. Digues-li al senyor Cargol que és massa lent i està massa sol. Sant Pau i els escorpins se t'estan posant massa fins. Trapella cotillaire, alça la veu i crida en l'aire. Per què no pensar amb el Paul McCartney, amb el Paul Lennon, perdó, i recordar les cançons? Imagina. Imagina que el món és teu, que pots fer la teva voluntat sempre, aplicar el teu parenostre especial i permetre ésser tu i que això et faci feliç. Imagina que et fas el moment i el pas del temps que desitges, que tens estimes permanents al teu voltant i les persones que tu hi vols, que se't respecta. Ets parlatent i se t'entén compte. Imagina't que ésser feliç, lluites per ésser complert també i mostrar-te sempre autèntic i malgrat tot, s'atura la música. I no hi porta cap de Nadal, però sí que en tenia un que he trobat de la televisió, que ja t'ho he comentat abans, a l'Uki, i mira, el llegiré com a final, si et sembla. Oi? Mira si el trobo. Nadala al poble, per la Iera Televisió. La vostra televisió, la de casa, us porta i ens porteu. Alegria, optimisme, vitalitat, entusiasme, tolerància, diversitat, creativitat. Poble. Notícies, curiositats, novetats. Poble. En aquestes festes entranyables, junts, separats, per un cantó, per un altre, tenint uns bons auriculars per posar-se les orelles i sentir-ho tot molt bé, mentre alcem les copes i brillen els estels de paper brillants, és i serà Nadal igualment, fins al començament de tot. Tindrem alegria, tindrem optimisme, serem el poble. I per molts anys aquest el passarem com podrem i el següent poder també, i aniran venint d'altres. Bones festes a tothom. Bé. Amb aquest últim poema de Nadal de Televisió de Piera, no? Exacte. Ostres. Sí, he fet per vosaltres. Ja en aquella marató, en aquella gala, crec sí, recordar... Deu fer 4 o 5 anys, ben bons. Ui, tant. Quants anys fa que fem marató? Marató? Feia uns quants, Ah, per això. Jo n'he fet unes 8 o 10, exacte. Però ahí va. Ja se'n feia alguna altra abans. Ja se'n feia amb el Miquel Llobet. Sí, exacte. Sí. Nosaltres molt contents
que hagis pogut venir avui aquí al plató de TV Piera, sí, per fer una mica de recital, de poesia, de poemes, aquí, pues, per estar... S'ha de... El pas s'ha de pujar tot i s'ha, sí, de fer el que sigui per lo de casa, el màxim de bé possible. S'ha de fer cultura, també. Té cultura, no, no. És que m'agrada perquè ara hi ha gent que surt a la televisió aquests dies i diuen que la cultura és important perquè mengem d'aquí, però és que jo tota la vida correixo això. Yeah. Perquè jo d'aquí menjo un poquet, estic, yeah, grassa perquè Déu vol, però... Mm. Però jo menjo d'aquí, Clar. Jo d'aquí menjo molt més que d'aquí, molt més, molt clar, més. Clar, clar, clar. Em trobo bastant tallada últimament, però bueno... Bueno, tothom sí, es troba tothom, una mica, tothom es troba una mica d'aquella manera, perquè tothom. Aquesta pandèmia, doncs, es té a tots preocupats. Exacte, preocupats. Exacte, però bueno... Josepa... Hem de fer el que ens toca. Sí, fer bondat. I més ara que arriben aquestes dates i veurem què passarà el mes de gener, febrer, març, abril, veurem què passarà. Veurem què passarà. Passarem el Nadal com podem, exacte, la mar de bé, exacte, sí, i sí, vindran altres Nadals i caps d'anys que serà diferent i tornarem. Sí, perquè jo encara penso durar uns quants anys més. Home, jo també. Massa segles no, però... ens tornem a veure. Josepa Ribera i Vallès, avui aquí als estudis de TV Piera. Mira, fem així. A nosaltres no es pot faltar, doncs, la Josepa, no es pot faltar la poesia, no es pot faltar els poemes, i ella cada vegada que la truquem, doncs, està disposada a venir al plató, a venir, doncs, on faci falta, doncs, la Josepa Ribera i Vallès, doncs, ella sempre al costat de Televisió de Piera. Escolteu, això és un no parar, com dèiem, sempre diem, que si entrevistes, que si reportatges, que si concerts, que si màgia, en aquest especial Nadal 2020 a la Televisió de Piera. Diferent, però ho fem possible, perquè teniu, us tinguem així una mica informats de les coses que podem fer a la nostra televisió local. Gràcies, gràcies i mil gràcies, i seguim amb la programació. Gràcies, Josepa. Vinga.